Recordo molt l'empenta i el gran convenciment de la necessitat de tenir un espai propi com era el col·legi professional. Jo em vaig trobar amb un col·lectiu. Em va ajudar a donar-li valor a la feina que jo estava fent. Durant la carrera, quan estava estudiant, creia que ho havia de fer i que creia que era important agrupar-nos sota un mateix paraigua. Vaig començar fent el grau d'Educació Social i allà també els professors i els companys professionals ens van inspirar molt, vam conèixer la història del Col·legi d'Educadors i una miqueta vam saber també que no només des del món teòric i acadèmic, sinó també des de la praxis i des de l'acció social a les trinxeres de la professió, podríem també aportar el nostre granet de sorra. S'ha crescut molt en el desenvolupament d'una estratègia per enfortir la professió. Hi ha hagut més reivindicació en els darrers anys, més lluita, més denúncia. En aquest sentit hem tingut més consciència de col·lectiu que pot activar, que pot picar portes i que pot cridar al carrer i als despatxos. Que hem estat capaços d'aconseguir una legislació que ja és universal. Les grans lleis que tenim ara, tant de serveis socials com d'infància, salut i educació, els 4 pilars, són per tota la ciutadania, però encara els educadors socials no tenim instruments per tota la ciutadania. Tenim per la gent amb dificultats. Que la història hagués sigut diferent sense tenir, per una banda, els estudis universitaris, ni tenir un col·legi que et pugui representar a nivell institucional, que serien aquests 25 anys. Però estem en un moment de retrocés, crec jo. I llavors crec que estem en un moment de retrocés de drets i de condicions laborals. Ens hem de col·legiar més i sindicar més. Hi ha una que és molt impopular, que és la col·legiació obligatòria. Jo penso, per mi, és una fita que socialment obliga molt a que ens mirin d'una altra manera i a crear uns procediments que donin garantia a la manera de fer. A mi m'encantaria que hi hagués una bona part de la professió fent recerca sobre la professió, sobre els professionals, sobre els resultats o no resultats, sobre els indicadors, analitzant, per ser capaços de detectar de debò les bones pràctiques, que és algo que va més enllà d'una conferència en un congrés, sinó que si es sistematitza, si es fa recerca, es poden fer extensives a d'altres. I crec que això sí que ajudarà a fer créixer la professió. Com a alumnes i també com a professionals i docents hem de ser capaços d'aproximar realment la realitat i els contextos socials reals als estudiants. És important tocar terra i conèixer realment contextos i realitats reals i pròximes de gent en una societat a vegades també en una situació d'empobriment o de desigualtat social. I per això és clau el col·legi.